Bé, mireu, amics meus, el desenvolupament del coneixement que diuen els llibres d'autoajuda, els llibres més extremament filosòfics i de coneixement, els del Dalai Lama i tot això, el coneixement desenvolupat a l'extrem màxim és aquell coneixement que et permet viure i sentir exactament el mateix com el senyor rei. El senyor rei de les Espanyes, per exemple, no? Viure i sentir exactament el mateix com el senyor rei. I a partir d'aquí pots donar consells al mateix rei i pots donar consells al pobre que et demana diners i pots ajudar-lo a triar en què es gasta els diners. M'entens? Perquè estic ben comunicat, perquè conec el coneixement reial, que és el rei, que és el coneixement de mi mateix, m'entens? Al cap i a la fi, Alfons XIII era un bon rei, sí. Tenia pors, tenia forats, tots els reis tenen forats. Però se'ls escapa alguna cosa, algun afer d'estat molt important se'ls escapa per aquests forats. Les seves prostitutes jugaven amb ell. Li curaven els mals de ser cap d'estat. Li curaven tots els mals de tot. Recordeu que el matrimoni és la versió legal i feta per créixer cap enfora de lo mateix que és la prostitució, que és la versió afectuosa, la versió que retorna a l'home la seva humanitat. I trampera, m'entens? Totes dues són necessàries. Hi ha un món que està fet en fora i un món que està fet en dintre. Sempre ha estat així, sempre ha de ser així. El qui vol portar un secret en fora se n'adona que no està fent res. Per molt en fora que el porti, què és en fora? No existeix en fora. Però els secrets sempre es queden a dintre. M'entens? I els secrets són sempre els mateixos. I són sempre els mateixos de tots. Per això, el qui vol divulgar un secret sense tenir el permís, ell mateix es castiga a si mateix, amb la seva mateixa manera. Llavors, Alfons XIII ho va fer bé. Les pel·lícules pujades de to que feia Alfons XIII era una col·laboració. I les prostitutes aprofitaven les seves pors més infantils per inventar un Primo de Rivera ple de doctrina. I va ser maco Primo de Rivera. I les mateixes prostitutes d'Alfons XIII van inventar una primera república en què va florir les lletres catalanes i va ser maca la primera república el 23. I llavors les prostitutes van inventar una segona república. Naturalment, les prostitutes el que buscaven era tenir molt de temps amb el seu reietó, que s'expliquessin moltes històries, molta vida interior i familiar. Per això ho van fer abdicar. Eren amoroses. El que ja no s'entén tan bé és com el bastard demanava tenir el títol nobiliari de bastard, mira quina provocació, i a més estava amenaçant en pel·lícules de l'any 15 el mateix Joan Carles i la transició. Per això la transició va ser tan esquemàticament tan horrorosa, no? Perquè tothom sabia que hi havia una amenaça enorme, però no se sabia on. Les 5 bombes de Palomares eren el bastard que estava fent l'idiota. I el mateix bastard no ho sabia, el que estava fent. Alfons XIII se l'estimaven. La seva dona, els seus fills, els oficials i els no oficials. Tots els reis d'Espanya són sempre molt estimats. Mireu-ho des d'aquest angle. La gran revolta de l'Estatut és que el rei ja començava a coixejar i repapiejar. Ho veieu, oi? No hi tenim res contra Espanya. Ni Espanya ens roba. Penseu que el lladre és un personatge de les mil i una nits. Robar. Robar és una altra cosa. Robar és una altra cosa. Però el lladre és un personatge sant. El que roba ja no té tant de nom. I el bastard té el nom mínim per no haver de tenir nom, m'entens? Tot està a lloc. Tot està al seu lloc.